Els pisos turístics, com és sabut, no tenen molt bona premsa. El que passa que una ciutat cosmopolita, com poden ser Barcelona o altres capitals europees, són una necessitat. Per exemple, a Barcelona representen el 40% dels allotjaments. Què passa quan no s'administra bé un habitatge turístic? Doncs que et podrien arribar a tancar el negoci encara que ho tinguessis tot en regla. Per exemple, a Madrid, una comunitat va denunciar un habitatge turístic per sorolls, merders constants, brutícia, etc. I finalment un jutge ha determinat tancar aquest habitatge turístic. Nosaltres administrem uns 70 habitatges turístics, tots amb llicència. La majoria d'ells en edificis sencers, perquè estem solucionant les incidències que puguin aparèixer el més ràpid possible. Tot i que el govern municipal de Barcelona té previst anul·lar totes les llicències turístiques el 2028 i ens explicaran com substituiran aquest 40% d'allotjaments, si tens un habitatge turístic i vols una gestió 100% friendly, contacta'ns